Jo ara faré una presentació de dades quantitatives i un anàlisi posterior. Bueno, no m'he presentat abans, però la majoria ja em coneixeu perquè us estic sempre enviant correus per demanar-vos dades pel directori de biblioteques, en concret en el vostre cas d'especialitzades i per temes de formació. I bueno, comentarem una mica les dades actualitzades que tenim. Tots sabeu que les biblioteques especialitzades formen part del sistema bibliotecari de Catalunya, segons diu la llei 493, que ja va ser una mica antiga i que potser caldria renovar. A l'article 5 diu que les biblioteques especialitzades formen part d'aquest sistema bibliotecari de Catalunya, que com sabeu doncs està format també per les biblioteques públiques, més ben dit el sistema de lectura pública de Catalunya, les biblioteques de presons, les biblioteques universitàries i les escolars, i la Biblioteca de Catalunya, que fa com a capçalera, que està aquí una mica al mig. I què passa? Que si analitzem les dades de biblioteques especialitzades, tenim moltíssimes, bastant a prop del número de biblioteques públiques que tenim registrades. De fet, són un 40% del total del sistema bibliotecari de Catalunya, segons les dades que tenim al directori. Tot i que aquí hi ha una nota, no sé si es veu molt bé, que diu: d'altra banda, existeixen més de 1.000 biblioteques escolars, segons Punedu, i uns 80 centres de recursos pedagògics, segons el Departament d'Ensenyament, que aquí he comès un error i he posat d'educació. Aquestes biblioteques no estan incloses al directori. Vull dir que si volguéssim registrar-ho tot, que no crec que arribem ni tampoc sé si seria necessari, encara tindríem més d'especialitzades, unes 80 més dels recursos pedagògics, i d'escolars ja ens registrades 1.000, però n'hi hauria moltes més. Què és una biblioteca especialitzada? I a partir d'aquí començo a donar algunes dades que entronquen bastant amb tot el que ha portat el Cristóbal. Segons la llei, la defineix a l'article 45, diuen, òbviament, que tenen un fons especialitzat, però què passa? Que potser no és la primera raó de definir una biblioteca especialitzada perquè té un fons especialitzat, sinó que té un fons especialitzat perquè forma part d'una entitat que ha de tenir una especialització. Diuen que poden ser titulat pública o privada. Aquí té el tic verd aquest de que això és correcte en l'actualitat, o jo crec que és així. Després diu: presten servei públic amb les restriccions que els són pròpies, i aquí, diguéssim, potser no estaríem del tot d'acord, o la realitat que nosaltres, tal com l'entenem, no és així, perquè hi ha biblioteques especialitzades que no tenen servei públic amb restriccions, sinó que tenen directament una restricció al servei públic, i que sí que considerem que és una biblioteca especialitzada i fins i tot del sistema bibliotecari de Catalunya. I també deien que es coordinava amb la resta del sistema bibliotecari mitjançant la Biblioteca de Catalunya, i això ja sabem que fa molts anys que no és així. Més definició de biblioteca especialitzada, segons el Consejo de Cooperación Bibliotecaria, i aquí ja l'encerta bastant, diu: depèn d'una institució pública o privada. Té un fons específic i ja comença a parlar de funcions, que és recolzar la presa de decisions, no? El decision making, que diuen els anglòfons, donar suport a la investigació i en general facilitar informació. I també ja especifica els usuaris, que pot ser personal de la institució, poden ser investigadors o pot ser públic extern. No tens tampoc per què decidir entre una tipologia d'usuaris, o sigui, poden ser diverses al mateix temps. I per acabar amb definicions, l'Enciclopèdia de Library for Information Services diu: a special library is a library that provides specialized information resources on a particular subject, que això ja ho hem vist, però a més diu que dona servei a una clientela limitada, vull dir, una clientela específica que tu ja coneixes qui són, que potser no els has d'anar a buscar sempre, sinó que ja els has de tenir, diguéssim, una mica fitxats. Si fem una taula resum de lo que hem vist fins ara de definicions, que jo crec que aquestes, el que surt a l'esquerra, depèn d'una institució, el tipus de titularitat, fons especialitzat,
els tipus d'usuaris i les funcions específiques, només el Consejo de Cooperación Bibliotecaria, diguéssim, que ho té tot, ho defineix tot de manera correcta. Tipus de biblioteques especialitzades, el Cristóbal em sembla que comentava tres, i és un criteri, i la veritat és que m'ha agradat bastant. Però després, segons la ISO 2789 i amb unes especificacions del Consejo de Cooperación Bibliotecaria i segons el directori nostre, tenim que hi ha aquestes biblioteques de l'administració, que són la majoria, i després, al tanto, perquè hi ha associacions i col·legis professionals que tenen un teixit molt important al nostre país, a Catalunya. I vull dir, té una activitat important i moltes declaren o tenen una biblioteca o centre de documentació que normalment és més d'aviat de caire intern, però que també de vegades s'obre a l'exterior. Centres de recerca, arxius, museus, ja menys, i institucions religioses, algunes empreses i altres. Aquí també des del Servei de Biblioteques hem d'anar contactant cada any, alguns diuen no, si aquí no tenim biblioteca. Perquè, clar, perquè ells identifiquen biblioteca com servei públic. Per tant, si no fan servei públic, no tenen biblioteca, no? I els hem d'anar dient que si tenen un servei intern de documentació identificat i amb un servei professional ja es tracta d'una biblioteca. Després, dintre de biblioteques especialitzades de l'administració, jo crec que val la pena diferenciar entre governamentals de l'executiu, perquè tot i que tenim les directrius de biblioteques governamentals i la secció de l'IFLA, en realitat les legislatives i les judicials sempre van una mica a part. I és lògic que sigui així. De fet, la IFLA té diverses seccions per a aquest tipus de biblioteca. Té la secció de governamentals, la secció de... crec que es diu serveis de documentació per parlaments, que la Biblioteca del Parlament és membre d'aquesta secció, i després de judicials, no és ben bé això, perquè és biblioteques de dret, law libraries, però se diu bastant. Hi ha l'American Association of Law Libraries, també que es pot dir que és de part de judicials, i després la que ha mencionat el Cristóbal, de la Special Library Association, que és l'única organització, crec, que va de biblioteques especialitzades en general. I, de fet, de biblioteques governamentals o de l'administració, l'Special Library Association gairebé no en parla, perquè ja ells entenen que l'administració, vull dir, ja s'organitzarà. Ells estan més, com diu aquí, no sé si es veu molt bé, diu Connecting People and Information, perquè va més per a entitats privades i associacions, empreses, aquest tipus d'institucions. I parlant ja una mica de quines les BEC, tot aquest tema que ja coneixem, les biblioteques especialitzades de Catalunya, segons les tipologies que hem mencionat fins ara, dividint les biblioteques de l'administració en governamentals, judicials, organismes independents, entre els quals també entra les entitats legislatives, i també separant la xarxa de parcs naturals, que crec que té una entitat suficient com per separar-la, doncs tindríem aquest display. Fixeu-vos que el cercle d'associacions és bastant gran comparat amb la resta. Això està fet proporcionalment segons el nombre de biblioteques que hi ha a cada tipologia. És un 40% de les biblioteques especialitzades que hi ha. Vull dir, les hauríem de tenir en compte, ni que sigui per col·laborar a nivell temàtic, ni que sigui, no? No per tipus d'administració, perquè no ho són. I les BEC, la tipologia BEC, tot i que aquí diu XBEC, de xarxa BEC, però hi ha BECs que tampoc estan ficades a la xarxa, diguéssim, són aquestes. I són el 67% de les governamentals, el 41% dels centres sanitaris, 75% d'arxius, aquí hi ha una gran presència de la xarxa d'arxius comarcals, només el 17% de centres de recerca, perquè hi ha molts que són d'altres administracions o fins i tot privats o relacionats amb universitats, el 48% de parcs naturals, perquè l'altra gairebé meitat és de la Diputació, i el 26% de museus. Si mirem les biblioteques especialitzades de Catalunya i les fiquem en catàlegs,
tenim que aquí al sense catàleg també hi ha com un 40% de biblioteques especialitzades que no tenen cap tipus de catàleg, que gairebé es pot assimilar a dir que no estan informatitzades. I aquí es pot apreciar també gairebé una sobreposició entre el catàleg BEC i el catàleg CUC, que d'això ara parlarem, el catàleg CSIC, catàlegs de l'Ajuntament de Barcelona, que tenim les biblioteques administratives, i després l'ICAP, l'Institut de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona, el catàleg col·lectiu del Patrimoni Bibliogràfic de Catalunya, i després algunes que només tenen un catàleg propi. Què passa si parlem del catàleg BEC? Tenim només 14 biblioteques que estan exclusivament al catàleg BEC. Després, 33 biblioteques que estan al mateix temps al catàleg BEC i al CUC. 5 biblioteques que estan al catàleg BEC, al CUC i també altres. Altres 5 biblioteques que estan al CUC i altres. Una única que està només al CUC i 10 que estan a altres. Vull dir, aquestes són les dades i d'aquí es poden treure, jo crec, algunes conclusions. I després el catàleg de la xarxa de biblioteques judicials que està a banda. Quan a departaments i entitats de la Generalitat, com és lògic, això tampoc és per posar-nos una medalla, però és així, el Departament de Cultura és el departament que més biblioteques té, seguit de Justícia i Salut. Però després aquí marco Educació, primer perquè, reitero les disculpes, m'he equivocat, és el Departament d'Ensenyament, no Educació, i posa només una, però què passa? Que és el que dèiem abans, que hi ha 1.000 biblioteques escolars segons Punedu i 80 centres de recursos pedagògics. Per tant, si aquí comencéssim a sumar, el Departament d'Educació guanyaria per golejada quan a biblioteques. I després tenim, analitzant tots els tipus de xarxes de biblioteques i també revisant la bibliografia anterior, l'article de Eulàlia Sau i tot el que s'ha fet els últims 2 anys a nivell de xarxes, tenim xarxes de biblioteques espanyoles que tenen presència a Catalunya, com són les biblioteques del CSIC, la red de biblioteques de los archivos estatales i la red de biblioteques de defensa. Després tenim un seguit de biblioteques catalanes o de xarxes de biblioteques catalanes que formen part de xarxes estatals, com són la xarxa de biblioteques judicials, la de centres de documentació de parcs naturals i el DOCAMCAT, que són la xarxa, com ells mateix diuen, informal de centres amb documentació ambiental, la Biblioteca Virtual del Sistema Sanitari Públic de Catalunya, que fa poc que s'ha inaugurat, que forma part de Revisalut, Dones, Centre de Documentació Institut Català de les Dones, i la Biblioteca del Parlament de Catalunya, que forma part de Red Parlamenta. I després encara, jo només he localitzat d'aquestes segons les dades que tenim, però m'imagino que hi haurà alguna més, tenim xarxes a nivell internacional que arriben a casa nostra, que és la Biblioteca del Cinema, que forma part de BiblioSí, i Centre de Documentació de la Casa Amèrica de Catalunya, que forma part de Redial. I amb això podem dibuixar, jo crec, unes conclusions que crec que casen bastant amb el que ha comentat el Cristóbal abans, que les BEC són molt nombroses i molt diverses. Després tenim que el 38% de les especialitzades són de la Generalitat, però la mateixa quantitat és de titularitat privada, i 24% d'altres administracions públiques, que el Departament de Cultura gestiona el 39% de les que són BEC, que el 47%, no el 40%, que ho he dit malament abans, 47% de les biblioteques especialitzades de Catalunya, és a dir, BEC, no disposa d'OPAC, especialment associacions, empreses, institucions religioses, centre de salut, que fins aquí es podia entendre bastant, però després hi ha una gran mancança en les biblioteques dels arxius i dels museus, que el catàleg BEC només reuneix el 39% de les BEC, tot i que si ens dediquem només a l'executiu és el 81%, i al meu parer això indica una cosa, que és que les BEC són més aviat les biblioteques governamentals de la Generalitat, més que no pas les biblioteques especialitzades. Després, quan parlen al CUC, el 85% de les biblioteques que estan al catàleg BEC també estan al CUC, vull dir que hi ha una clara duplicitat. Amb això jo no vull dir que sí que estigui mal fet, ni que simplement que hi ha una duplicitat, que la majoria de biblioteques estan presents a diversos catàlegs, i que hi ha una cooperació, perdó, la cooperació per temàtica i administració
sembla que, té més, presència que la, de per tipologia de biblioteca. Hi ha, per exemple, cooperació per temàtica, no? Les de salut, de documentació ambiental, i després per administració, no? Les biblioteques de la Diputació, les biblioteques de la, Generalitat, però no tant per tipologia, no? Per exemple, les biblioteques... Sembla que la, cooperació per tipologia s'aturi quan arriba a una administració, no? Les, per exemple, una biblioteca d'un arxiu de la Generalitat té més a veure amb una biblioteca d'un arxiu de la Diputació o, de l'Ajuntament que no amb una biblioteca governamental, per exemple, jo crec. I ja està, aquesta és la bibliografia que, he emprat una mica. Gràcies, no sé com anem de temps per fer preguntes. Ara que estem aquí i, que sí. Hi penso i, que em prenguem nota, a la classificació de les biblioteques que tu poses governamentals, de l'executiu, del legislatiu i del judicial. Sí, aquí tot està en el mateix saco, evidentment tot ho paga, diguéssim, la... amb caler públic, i és veritat que l'any passat vam veure que hi ha països que estan separades el que és govern, poder legislatiu i poder judicial, com ha de ser en la teoria de l'estat de dret. Però el que volia és que llavors les biblioteques que tu dius de l'executiu, aquí haurien de fer una altra subdivisió, en el sentit que hi ha biblioteques que són, atenen a l'executiu, o sigui, a les funcions de l'executiu, i d'altres que són, que les posa l'administració i les paga l'executiu, però són de, l'altre tipus d'activitat que té l'administració, que és de, foment, d'intervenir en sectors de la societat, etc. Per exemple, medi ambient, bueno, política territorial o el que sigui, té la biblioteca del departament que serveix el que vol el conseller i tal, però després té la xarxa de parcs naturals, que diguéssim és com una especialitzada, però seria governamental, però és diferent, amb, un contingut específic, entens? En aquest sentit també serien, jo que sé, els centres pedagògics, pues, respecte a lo que seria la biblioteca central del Departament d'Educació, que aquesta atén el conseller, vull dir que té un altre tipus de conseller i els tècnics del departament, té un altre tipus, vull dir que dintre de les, de l'executiu jo faré aquesta divisió, i si hem de fer estudis o el que sigui, apuntem-ho. Val? Sí, de, fet està fet així, eh? Vull dir, no he tingut temps per aprofundir tant, però quan, diem de, l'executiu vol dir que són governamentals en el sentit que, s'especifica a les directrius de la IFLA i, també a les, especificacions del Consejo de Cooperació. Vull dir que estan biblioteques que tenen un públic que és intern, que solen ser els, funcionaris, eh? Quan és de, quan és un departament però estan pensades per altra cosa, com per exemple l'Escola d'Administració Pública, que és alguna cosa més, bueno, és una altra activitat, això no ho he, considerat governamental en aquest sentit, eh? Bueno, però clar, es paga l'administració, és que aquí les classificacions, com que la nostra, la classificació que utilitza aquí estadística, sí, de l'administració, pam, no, però no és per, va tot. Sí, sí, no, però no és per titularitat, és per funció, és per funció. Va, bueno. Sí. Clar, he vist, dic, bueno, aquí només hi ha tres grupitos, hi hauria tres i, l'altre... Sí, sí, no, no, està molt ben, ben vist. Sí, gràcies. Sí. Alguna pregunta pel Cristóbal? Vinga, va, que fes. Gràcies.